Aquest vespre, a partir de 8:45 el Baxi Manresa rebrà el Congost al Lietkabelis de Lituània en segona jornada de la Champions League de bàsquet. Els manresans necessiten la victòria per poder superar el mal gust de boca que va deixar el partit davant el Tenerife. De fet, Pedro Martínez està preocupat per l'acumulació de partits que li representa especialment al base Dani Pérez haver de jugar molts minuts per la baixa de Ferrari. Bueno, és el que hi ha, no es pot escollir. El que està clar és que jugar partits pues com ja va passar l'altre dia o avui, o portem ja 3 setmanes amb el nostre base jugant més de 30 minuts és dolent. És dolent per ell i és dolent per l'equip. Lietkabelis és el quart classificat de la Lliga Lituana. Ha guanyat 3 dels 5 partits disputats a la seva Lliga Domèstica i és un equip amb anotació baixa. El principal líder de l'equip és Selko Sakic, que va deixar molt bon record a Manresa, amb aquell equip que, entrenat per Pedro Martínez, va aconseguir salvar la categoria a Madrid.